Pinto apareció con un CD. El Life Campanú se llamaba. Empezamos a cantar sus canciones. Nos gustaba mucho, ¿no? Sobre todo esa que la señora de los pies se llamaba. Se hacía mucha gracia porque Pinto tenía así las uñas. Està molt bé, no? Fan 10 anys, fan un concert, amb molta colleta, molta ironia... Serà tot un espectacle, no? I ara, si em foten la garjola, segurament no podré veure la Marta. El Jordi sí, perquè vindrà a la sala del costat. Però, com a mínim, podré escoltar el Live in Cambrós sense que ningú em molesti. Y no me quisieron firmar un CD porque dicen que yo soy más guapo, fuerte y rico que ellos. Per mi, The Juanes són un grup molt especial, Tengo la camisa llena de berberechos, M'he comprat unes gambes. Però me les he comprat congelades, Si no, eren caríssimes. No ens les podem permitir. Són molt millors que els Manel, de fet. Que els que et digui. No t'enganyis, Dels Manel ni tan sols es diuen Manel, en realitat. Crec que n'hi ha un que es diu així com Roger o Quim o alguna cosa així. Tampoc no soc tan fan seu. En canvi els de Jaume no enganyen a ningú. Són així, Jaume i Jaume. Són espontanis, són sincers, són autèntics. Son sencillamente terribles apocalípticos. Son infames, bochornosos, atroces, nauseabundos, espeluznantes, abominables, estremecedores. La mayor catástrofe musical desde los mojinos escocíos. No, de Jaume. Veig si me'n record d'això l'altre. Vàrem estar tocando un concertazo a Lima. Sí. Me van oferir anar de telonero i jo no vaig poder rechazar una oferta així. Per mi, de Jaume són... són... tranquil·litat. Cada cop que en Rajoy em ve a tocar els collons, em poso les bambes o els berberechos i desconnecto una estoneta, no?